L'obra més important que farem aquest any és la que es fa al carrer Macarnau, que a part de l'asfalt s'han de reparar tot el clavegram i tots els serveis que passen per aquest carrer. I després també tenim previst fer el carrer de l'Avinguda Europa, el polígon del Pla de Baix i el camí de les Bruixes en el barri de Sant Miquel. Això pel que fa referència a carrers, i pel que fa referència a voreres, tenim una actuació important al pont de Santa Magdalena per fer accessible a les dues bandes de vorera, en el sentit que hi puguin passar les cadires de rodes i gent amb dificultats per caminar o per portar cotxets o que sigui, que ara en aquest moment això és molt dificultós i s'ha de passar per la calçada. I l'altra part que farem de voreres és el que vàrem començar l'any passat aquí a la plaça Balmes, i acabarem de fer tot el que és al voltant de la plaça. El pressupost total que hi destinem és de 350.000 euros, dels quals 75.000 van a voreres i 275.000 van a asfalts i a reparació de carrers.